Bona tarda. De fet, realment és molt gratificant veure que un dimecres a la tarda, després segurament de molts de vosaltres estar fent classes, la sala està així de plena per participar en aquesta jornada d'EduHeart. L'impuls del Departament d'Ensenyament pel que fa a la integració de l'ús de la tecnologia digital per a la millora de l'ensenyament ja ve de lluny, des que es va crear el programa d'informàtica educativa o programa de mitjans audiovisuals, les tecnologies digitals han anat evolucionant, impregnant la societat i han estat cada vegada més presents en l'educació. El món és digital i dir-ho en aquest escenari, de fet, és una obvietat. Escola, mestres, educació i coneixement seran inequívocament digitals. I dins d'aquest món, els nostres alumnes han de ser creatius, han de tenir iniciativa, han de treballar en equip i han de tenir la capacitat d'aprendre al llarg de la vida. Per tant, els docents estem cridats a donar resposta a aquest repte adoptant metodologies innovadores, desenvolupar i dissenyant nous models i escenaris d'ensenyament i aprenentatge dins d'aquest món digital. En les més de 3 dècades que separen aquests inicis de l'actualitat, s'han desplegat nombroses actuacions i programes que han situat, de fet, Catalunya com a un dels països capdavanters en l'utilització de les tecnologies digitals a l'escola. EduHeart s'inscriu en aquesta dinàmica d'explorar els usos de les tecnologies digitals des de la mirada de la innovació pedagògica i proposa als docents un procés de cocreació per dissenyar i aplicar de forma col·laborativa escenaris transformadors que apliquen aquests recursos per a la millora dels aprenentatges. L'any passat, com bé ha dit Albert Font, es va celebrar la primera edició d'EduHeart amb una participació de més de 400 professionals de l'educació. Això va donar 44 noves propostes didàctiques que ja estan publicades al portal Toolbox, i que estan a disposició de tots els docents i de la comunitat per portar-les a la pràctica. Engeguem avui aquest programa, la segona edició de l'EduHeart, amb docents de qualsevol disciplina curricular i de diferents nivells educatius que treballareu junts per crear conjuntament propostes didàctiques que són exemple de competència digital docent. El Departament d'Ensenyament treballa des de fa temps en aquesta línia perquè els estudiants assumeixin que les disciplines no són compartiments estancs i siguin conscients de les sinergies que proporciona aquest treball conjunt. Així doncs, des del Departament assumeix aquest plantejament del currículum amb un enfocament competencial i interdisciplinari. Aquesta jornada és un pas endavant. Compartir recerques, d'intercanvi d'opinions i experiències, sens dubte, contribuirà a millorar l'educació dels estudiants, facilitant una vegada més aquesta mirada transversal sobre la ciència i sobre la tecnologia. Aprofitar-ho i sumar ens aporta valor afegit. Vull aprofitar la benentesa per fer palès l'agraïment a la GSIMA que, mitjançant el programa M-Schools, han situat el nostre país en l'avantguarda educativa. El món es mou, el món està canviant, el món és digital. Tots junts, tots plegats, tenim la tasca de fer que l'educació vagi un pas per endavant. Per tant, jo acabaria dient que si el món es mou, el que hem de fer és que l'educació mogui el món. Moltes gràcies i que vagi bé la jornada.